Hola, què tal? Bona tarda. Mobilització aquest dimarts a tots els jutjats d'Espanya de la plataforma d'afectats per la hipoteca. El col·lectiu reclama que s'anul·lin tots els desnonaments que estan en ordre de ser executats. A Terrassa, uns 80 membres de la PA també han secundat la protesta. La plataforma acusa el govern del Partit Popular d'incomplir una directriu europea. Denuncien que els processos oberts, els que estan en marxa, són il·legals i sobretot afecten els drets fonamentals de les persones. Ampliem detalls després de conèixer la resta de l'actualitat d'aquest dia, d'aquest dimarts. Ho fem en el següent sumari. El ple de l'Ajuntament es posicionarà sobre la consulta del 9-N. Entre d'altres propostes, destaca la que estableix el compromís municipal per desbloquejar els temes relacionats amb la discapacitat intel·lectual. El programa Barris en Marxa de l'Ajuntament inicia obres al barri de Can Anglada. A través de la iniciativa també s'acondicionarà una àrea de pícnic a Can Parellada. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal estrenen programació que potencia els informatius i la informació de proximitat. Es presenta públicament avui a 8:15 del vespre al Cinema Catalunya. Doncs bé, com dèiem, la plataforma d'afectats per la hipoteca exigeix a tots els jutjats que s'anul·lin els desnonaments. A Terrassa, una representació de membres d'aquest grup s'han afegit a aquesta mobilització i s'han adreçat a l'edifici dels jutjats per reclamar la paralització dels procediments d'execució hipotecària. La plataforma d'afectats per la hipoteca exigeix aquest dimarts a tots els jutjats d'Espanya que s'anul·lin els desnonaments. A Terrassa, una 80 de membres d'aquest moviment s'han afegit a aquesta acció i s'han adreçat a l'edifici dels jutjats per reclamar la paralització dels procediments d'execució hipotecària. Cadascun dels participants ha presentat un escrit, signat i adreçat al jutge degà amb aquesta reclamació. La majoria han aportat també documents de recolzament de coneguts i familiars. El passat mes de juliol, el Tribunal de Justícia de la Unió Europea va tornar a denunciar que la llei espanyola deixa en inferioritat de condicions a les persones hipotecades davant dels bancs. Per això, obliga Espanya a canviar la llei d'enjudiciament civil. Des de la PA acusen el govern del Partit Popular d'incomplir una directriu europea. Denuncien que els processos oberts són il·legals i apel·len al compliment de normatives superiors, però sobretot dels drets fonamentals de les persones. Una de les coses més flagrants i més diguéssim que resulten aberrants d'aquesta normativa que va fer el govern del PP l'any 2013 amb la llei 1/2013 és que no permetia als afectats recórrer a aquelles interlocutòries que li podien ser desestimatòries de clàusules abusives i no els hi permetien aquesta tutela judicial bàsica, que és anar a una segona instància, recórrer a un tribunal superior. Els membres de la plataforma d'afectats per la hipoteca asseguren que continuaran la lluita fins que es produeixi un canvi en la normativa existent i s'aconsegueixi que els tribunals siguin sensibles als drets de les persones afectades per les hipoteques. Canviant de tema, Artur Mas ha de convocar la consulta del 9 de novembre en els propers dies. Aquesta setmana, 600 ajuntaments debaten si donar el seu suport o no a aquesta consulta. A Terrassa, el debat arribarà aquest dijous en el transcurs del ple ordinari de setembre i que serveix d'arrencada també del nou curs polític. Però també es parlarà de més assumptes, com ara, per exemple, demanar una reunió amb la Generalitat per avançar en la construcció de la nova residència de la Pineda, adreçada a persones amb discapacitat intel·lectual. L'Ajuntament de Terrassa sotmetrà a debat el suport a la consulta del 9-N en el ple ordinari del proper dijous, el corresponent al mes de setembre. Ho farà de la mà d'una proposta de resolució presentada per Convergència i Unió i Iniciativa per Catalunya Verds i seguint els termes marcats per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Aquesta és una de les 6 mocions que les diferents formacions portaran a ple i que han donat a conèixer aquest dilluns en l'habitual reunió en junta dels portaveus. Relacionat amb la celebració de la consulta, el Partit Popular reclamarà a l'Ajuntament que no incompleixi la Constitució espanyola ni la resta de l'ordenament jurídic. La segona proposta del PP demanarà la retirada de qualsevol tipus de reconeixement o distinció de caire institucional de l'Ajuntament a Jordi Pujol. Una de les mocions a destacar, pel tema, però sobretot perquè s'ha consensuat amb tots els partits, és la que surt de la taula de la discapacitat i que estableix el compromís municipal per desbloquejar els temes relacionats amb la discapacitat intel·lectual i impulsar accions de millora. El text sol·licita una reunió urgent amb la Generalitat per crear una comissió que permeti avançar en el projecte de la nova residència de la Pineda.
Per la seva banda, Iniciativa porta al ple una moció perquè la Generalitat garanteixi les beques menjador a tots els infants de Terrassa que compleixin les condicions requerides. Actualment n'hi ha 137 en llista d'espera. I el PSC presenta una proposta perquè el govern mantingui el servei de transport sanitari a la comarca, tant pel que fa al nombre d'hores de cobertura com als vehicles necessaris. Pel que fa a les propostes d'acord de Junta de Portaveus, n'hi ha tres. Convergència i Unió en presenta una en solidaritat amb la comunitat cristiana de l'Iraq, Pakistan i Sudan, amb motiu de la persecució de què són objecte. Socialistes i Iniciativa donen suport a la plataforma Aigües Vida per mantenir determinades competències del cicle hidràulic i evitar la seva privatització. I el PSC demana una nova classificació professional dels policies municipals pel que fa a la seva categoria en funció de la seva titulació. I a Terrassa, l'alcalde Jordi Ballart ha volgut matisar a través d'un comunicat de premsa la informació apareguda dissabte passat en un mitjà de comunicació, que deia que l'Ajuntament de Terrassa estava entre els municipis que no estan disposats a col·laborar amb la consulta. Arran de les notícies aparegudes en alguns mitjans de comunicació durant el cap de setmana, l'Ajuntament de Terrassa ha reiterat en una nota de premsa que no posarà impediments a una consulta legal. En aquest sentit, Jordi Ballart va remetre a la vicepresidenta del govern català, Joana Ortega, una carta el passat 8 d'abril en què donava resposta a la que la vicepresidenta li va adreçar anteriorment, demanant el grau de col·laboració institucional del consistori terrassenc en la consulta del 9-N. En aquesta carta, l'alcalde va deixar clar que l'Ajuntament de Terrassa col·laborarà a la consulta si aquesta és legal. Concretament, Ballart escriu que aquest alcalde no serà un obstacle per a la consulta sempre que es faci dintre de la legalitat. Afegeix que és necessari, imprescindible, impecablement democràtic i políticament saludable que els ciutadans i ciutadanes de Catalunya exerceixin el dret a decidir a través d'una consulta convocada legalment. I qui s'hi ha estat taxatiu, dit d'una altra manera, clar i català, a l'hora de donar suport a la consulta del 9 de novembre, ha estat el Consell Comarcal del Vallès Occidental. El Consell ha aprovat aquest dilluns una proposta presentada per Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra Republicana i les candidatures alternatives del Vallès. El PP ha votat en contra i el PSC s'ha abstingut. El Consell Comarcal dona suport a la consulta del 9 de novembre que ha de convocar els propers dies el president Artur Mas. Aquest suport s'ha materialitzat en un ple extraordinari aquest dilluns, en el qual també s'ha debatut una proposta presentada pel PSC de caire federalista i que no ha prosperat. Tot i que s'ha votat cada proposta per separat, només s'ha fet un únic debat. El grup comarcal del Partit Popular no ha volgut fer ús de cap dels seus torns de paraula. La primera proposta de suport al 9-N l'han presentat conjuntament Convergència i Unió, Iniciativa, Esquerra i les candidatures alternatives del Vallès. És la que han aprovat, amb un text calcat, molts ajuntaments de Catalunya i que ha estat impulsada per l'Associació de Municipis per la Independència i l'Associació Catalana de Municipis. Estem escrivint la història del nostre país amb un procés tranquil, ferm i il·lusionant per assolir un major reconeixement de Catalunya com a nació. No ens enganyem, no hi ha marxa enrere. Volem ser lliures i volem decidir-ho entre tots i totes. Estem treballant perquè se'ns permeti parlar, com es podria fer a qualsevol estat democràtic. Una consulta amb garanties democràtiques, una consulta amb la qual tothom pugui participar en igualtat de condicions. No? I aquells que pensen que prohibint, que eliminant, que negant la consulta soluciona el problema, s'equivoquen. En el suport de la consulta del 9-N només hi caben dues postures. Una, que segons el nostre punt de vista és una postura sensata, raonable i democràtica, i una altra, que no ho és, cap d'aquestes tres coses. I no es tracta de deixar votar per votar que sí, es tracta de deixar votar, per la pròpia democràcia. La moció ha estat aprovada amb els únics vots en contra del PP i l'abstenció del PSC. Precisament els socialistes han presentat la seva pròpia proposta, que reconeix el dret a decidir, però no la consulta del 9-N. El que el Partit Socialista no està d'acord de que aquesta llei li doni validesa a aquest referèndum del 9-N. I tampoc de que aquesta 9-N, aquesta data i aquesta pregunta no ha estat fruit d'aquest diàleg i consens no només amb l'estat espanyol, sinó inclús aquí, a Catalunya. El recompte de vots de la moció socialista ha generat un moment de confusió. Som 7 i 7, a veure, fem cas el que diu el secretari, que és el que... Finalment ha estat rebutjada amb els vots en contra d'Esquerra, Iniciativa i el Partit Popular i l'abstenció de Convergència i Unió.
També aquest dilluns, almenys 6 municipis de la comarca han celebrat un ple extraordinari per donar suport al 9N i molts altres ajuntaments debatran la moció al llarg de la setmana com un punt més de l'ordre del dia del seu ple ordinari. Tenim ara un parell de notícies relacionades amb l'àmbit de la sanitat. L'Agència de Salut Pública de Catalunya continua la investigació dels pacients diagnosticats de legionel·losi declarats durant la setmana passada a Sabadell. Aquest dilluns a la tarda s'han notificat 3 casos nous, amb la qual cosa són 34 el total de persones afectades fins al moment. Dels afectats, 4 han mort, 8 han rebut l'alta mèdica i la resta, 22, continuen ingressats. 18 al Parc Taulí, 2 a l'Hospital General de Catalunya i 2 més a la Clínica del Vallès. Els pacients ingressats tenen edats compreses entre els 45 i els 94 anys i es tracta de persones amb factors de risc predisposats o patologia de base prèvia greu o molt greu. Els darrers casos notificats han iniciat simptomatologia entre els dies 12 i 20 de setembre. Un d'ells ha requerit l'ingrés a l'UCI. De moment, ni la Generalitat ni l'Ajuntament de Sabadell han fet de públic el lloc on s'ha originat el brot. Aquest divendres s'informaran en roda de premsa dels resultats de la investigació en curs. I de Sabadell marxem cap a Sant Cugat del Vallès perquè us parlem d'una píndola que es multiplica per 3. És a dir, que s'incorpora 3 medicaments en una mateixa càpsula. S'ha batejat com a polipíndola cardiovascular i estarà a les farmàcies ben aviat. El primer any es produiran a Sant Cugat del Vallès. La seva comercialització està aprovada ja a 4 països europeus. Important avenç mèdic per prevenir els episodis cardiovasculars, principal causa de mortalitat. Es tracta de la polipíndola de Ferrer, la primera al món, ja que uneix en una sola càpsula 3 medicaments i, a més, millora l'adherència en els pacients que ja han patit un infart. És el primer medicamento fabricado en España fruto de esta combinación, de este apoyo, esta simbiosis entre el sector privado y el sector público de alcance mundial y que ha demostrado una colaboración absolutamente ejemplar. Aquest tractament és fruit de la col·laboració público-privada entre Ferrer i el Centre Nacional de Recerques Cardiovasculars, un treball conjunt que ha suposat 7 anys i 22 milions d'euros, a més dels 25 d'inversió en instal·lacions. Esto es una cosa seria. Esto es una cosa que podemos evitar muchísimos infartos. Yo os diría las cifras, pero no vale la pena. Si la gente toma esta polipíldora solamente con un 24% más de los que no la toman, el número de infartos que se previene en el mundo en el curso de 1 a 2 años, ya nos vamos casi al millón. Tota una aposta per la innovació i la col·laboració. Se trata, por tanto, de un excelente ejemplo de lo que se consigue en España, en nuestro país, cuando se invierte de forma coordinada en investigación, en salud, en innovación farmacéutica. Sobre todo, felicitar a la empresa Ferrer por la apuesta en innovación y desarrollo. La polipíndola cardiovascular estarà a les farmàcies a partir de gener. El primer any es produiran a Sant Cugat del Vallès 52 milions de càpsules. La seva comercialització està aprovada a 4 països europeus i està previst que s'incorporin 11 més. I a Terrassa, el programa Barris en Marxa continua endavant ara amb 2 projectes als barris de Can Parellada i també a Can Anglada. Un d'ells s'executa al voltant del camp de futbol de Can Anglada i permetrà millorar el drenatge de les aigües. També s'ampliarà la vorera a l'Avinguda del Vallès i a Can Parellada s'acondicionarà un pícnic. El programa Barris en Marxa de l'Ajuntament ha iniciat 2 obres als barris de Can Parellada i Can Anglada. Una d'elles és l'arranjament de l'entorn del camp de futbol de Can Anglada, que ha de millorar el drenatge de les aigües pluvials al voltant d'aquest equipament municipal i l'enjardinament. L'àmbit d'actuació és d'uns 2.000 metres quadrats entre l'Avinguda del Vallès i el carrer Extremadura. Es replantarà 100 metres quadrats de vegetació. Al talús de l'Avinguda del Vallès es construiran 2 cunetes i 2 canals de formigó per reconduir l'aigua, a més d'una reixa interceptora i s'ampliarà la vorera. Els treballs duraran 2 setmanes. D'altra banda, a través del programa Barris en Marxa, també s'acondicionarà una àrea de pícnic a l'alçada del passatge del País de Gales a Can Parellada, donant resposta a una petició veïnal.
Es col·locaran 6 taules amb els seus bancs i una font. Per ampliar la zona d'ombra es plantarà un nou arbrat, a la vegada que es retiraran alguns pollancres per evitar problemes d'al·lèrgies. L'àrea de 8.000 metres quadrats es tancarà. Les dues actuacions tenen un cost de 43.000 euros. El catedràtic de Ciència Política de la Universitat Autònoma de Barcelona, Joan Subirats, ha pronunciat aquest dilluns a la tarda una conferència a l'Escola d'Enginyeria de Terrassa. La xerrada portava com a títol "Quina política per quina societat? Com ens afecta el canvi d'època que estem vivint?". El contingut de la conferència ha tractat de diferenciar la idea de crisi i la idea de canvi d'època i com això afecta la política i els grans sacsejos que s'estan detectant en el funcionament de l'economia i en l'increment dels conflictes socials. Les referències que s'han fet han estat de caràcter internacional, però s'ha fet especial referència a la situació a Catalunya i també a Espanya. L'activitat ha estat organitzada per l'associació Actes. Diverses formes des de l'any 2007, diguem-ne, conjuntural a la família, no? I gastes menys. Doncs bé, aquesta casa, la que estem veient ara mateix, aquesta cadena, Canal Terrassa Vallès, informa de les novetats de la temporada televisiva i també radiofònica, nous continguts i de proximitat a la tele i a la ràdio municipals. Canal Terrassa i la ràdio municipal han estrenat programació en la nova temporada. Els canvis que es presentaran avui al Cinema Catalunya. Canal Terrassa i la Ràdio Municipal estrenen programació. La televisió potencia els informatius i la informació de proximitat. Per això, aquest nou curs incrementa la presència al carrer en programes especials dels principals esdeveniments de la ciutat. Els informatius augmenten la durada i compten amb una renovada imatge del seu plató i infografia. Els esports tindran una secció dins les notícies. Entre les novetats destaquen un nou programa de debat, La nit dels savis, 60 minuts de tertúlia amb experts i gent gran sobre temes d'actualitat i el programa magazín Som aquí passa a ser setmanal i nocturn amb nous continguts i una imatge renovada. Pel que fa a la programació i novetats de la ràdio municipal, que també estrena imatge, s'ha buscat una graella completa i diversa. Una de les principals novetats és el magazín El Submarí, que passa a tenir 3 hores de durada i que es pot veure simultàniament per Canal Terrassa. I es continua apostant per l'esport els caps de setmana i s'incorporen alguns nous espais de cinema i història. Una altra novetat és el programa diari d'humor No tenim temps. Els caps de setmana, a banda dels esports, la música i un clàssic, com és el teatre radiofònic, prenen protagonisme. Aquest dimarts a 8:15 de la tarda i al Cinema Catalunya, la televisió i la ràdio municipals de Terrassa presenten la nova programació que s'ha començat a emetre el passat 15 de setembre. Ara es vol donar a conèixer a tota la ciutadania. Abordem ja la informació esportiva. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa agafa aire després de la victòria angoixant davant l'Osca en partit de la Divisió d'Honor Juvenil. Ha estat el primer triomf després de 3 jornades, la qual cosa fa que l'equip agarenc hagi sortit de les places de descens. La Unió de Futbol Base Jabaquí Terrassa ha sumat aquest diumenge la primera victòria a la Divisió d'Honor Juvenil. Després de 2 derrotes en les 2 primeres jornades, l'equip de José Alcaraz ha derrotat l'Osca per 2-1. Una victòria que té molt de mèrit, ja que els agarencs han aconseguit el gol del triomf en inferioritat numèrica. La primera part ha estat molt equilibrada, amb dos equips que s'han vigilat tàcticament i que han creat molt poc perill. Tot i això, el Jabaquí ha estat qui més ho ha intentat i abans del descans ha aconseguit inaugurar el marcador. Ha estat a la sortida d'un córner en el minut 40, amb una rematada de cap de Brunet, en la que el porter Borja no ha pogut fer res. A la represa, l'Osca ha estirat les seves línies i ha començat a pressionar més el Jabaquí, que ha començat a oferir imprecisions en defensa. Fruit d'això, Ivan Coca ha perdut la pilota molt a prop de la seva àrea i el davanter visitant Héctor ho ha aprofitat. S'ha plantat sol davant de Pedro, que ha comès penal i ha estat expulsat. En el seu lloc ha sortit Josep, que no ha pogut aturar la pena màxima, transformada per Diloy en el minut 57. Tot i jugar amb 10, el Jabaquí ha anat a per la victòria i ha tret profit d'una nova jugada a pilota aturada per fer el 2-1. Ha estat en un potent llançament de falta de Nando en el minut 70. Cabrera ha pogut fer el tercer per a un Jabaquí que aconsegueix d'aquesta manera sumar els primers 3 punts de la temporada. En esta categoría siempre se sufre, para conseguir algo te lo tienes que ganar.
y sí que es cierto que creo que ya no lo merecíamos. Hemos cometido algunos errores en la primera y la segunda jornada, pero veníamos trabajando bien, el trabajo era bueno y hoy el equipo lo ha demostrado, que después del empate tal y como ha sido y la expulsión y con uno menos, durante casi 35 minutos el equipo ha hecho un esfuerzo que por fin se ha visto recompensado y creo que no lo merecíamos. La pròxima jornada els terrassencs visiten el Saragossa, un rival que encara no coneix la victòria a la Lliga. I en futbol regional, a la segona catalana hi ha hagut de tot per als tres equips representants de la ciutat. Un que ha guanyat, un altre que ha empatat i el tercer que ha perdut. La derrota, però, no deixa de ser sorprenent perquè el líder Sant Cristòfol queia contra tot pronòstic a casa seva davant del Sallent. La tercera jornada de la segona catalana de futbol s'ha saldat amb una victòria, un empat i una derrota per als equips terrassencs. El Sant Cristòfol, que sumava 6 punts en els dos primers partits, ha vist com dissabte encaixava la seva primera derrota. Ha estat a casa davant del Sallent, que ha guanyat per la mínima amb un gol de ratera al quart d'hora de joc. L'expulsió de Raúl Lázaro a la primera meitat, que ha vist dues targetes grogues en només 4 minuts, ha estat clau en la derrota parroquial. Tot i aquest entrebanc, els de Quique Castro ocupen la cinquena posició. La penya San Pedro, vuitena a la classificació, no coneix encara la derrota, però aquest diumenge ha deixat escapar 2 punts al seu camp, al no passar de l'empat a 1 amb el Bellavista Milan. Els visitants han avançat en el minut 22. Jonathan ha aprofitat una passada en profunditat de Pedro per fer el 0-1. L'equip de José Luis Duque ha reaccionat i abans del descans ha fet el gol de l'empat mitjançant Francis, però no ha pogut culminar la remuntada en el segon temps. La victòria de la jornada ha correspost al San Lorenzo, que ha guanyat a domicili al Llerona per 1-2, sumant així els primers punts de la temporada. Un gol de Javi Merenciano a 5 minuts per al final ha donat el triomf als homes de Marc Cabestany, que surten dels llocs de descens. Està clar que la nutrició és cada cop més important a l'hora de fer qualsevol activitat esportiva. El Club de Futbol Matadepera així ho entén i per aquesta temporada el seu equip femení ha incorporat dues nutricionistes al seu staff tècnic. Mireia Libran i Anaïs Capilla van impartir divendres una conferència didàctica a les jugadores del club. Un acte que va comptar amb un convidat de luxe, el jugador del primer equip de l'Espanyol, Víctor Álvarez. Álvarez ja fa temps que està en mans d'Anaïs, que actualment és nutricionista de diferents futbolistes professionals. El jugador de l'Espanyol ha assenyalat la importància de tenir uns hàbits saludables d'alimentació per mantenir un rendiment òptim en l'èlit de l'esport. Des que vaig conèixer Anaïs fa uns anys, doncs, ella em va anar explicant, ella em porta algunes dietes bueno, i m'ha ensenyat a menjar bé, a menjar variat i que una cosa no pot... O sigui, pots disfrutar menjant encara que no siguin tonteries i menjant bé. Bueno, saber equilibrar més, crec jo, el menjar, els diferents menjars en el moment que et convé, o sigui, més aviat menjar de tot i saber el que pots menjar el dia abans de partit, el dia després, què millor et va i això és el que l'Anaïs a mi m'ha ensenyat. La selecció espanyola masculina d'hoquei herba té nou responsable, nou seleccionador. Recordem, es tracta de Fred Soyer, un tècnic francès que abans de ser presentat oficialment ja treballa preparant la World League de l'estiu vinent a l'Argentina, on Espanya haurà de lluitar per classificar-se pels Jocs Olímpics de 2016. El dilluns 29 de setembre tindrà lloc al CAR de Sant Cugat la presentació de Fred Soyez com a nou seleccionador espanyol masculí en substitució de Salva Indurain. El tècnic francès, però, ja treballa als despatxos i ha confeccionat una primera llista de 29 jugadors amb els que treballarà durant el proper any de cara a la gran cita del combinat nacional. La ronda de la World League del proper mes de juliol a Buenos Aires, on Espanya buscarà la classificació per als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro de 2016. En aquesta primera preselecció hi ha 13 terrassencs. Destaquen l'absència del jugador de la Gara, Edi Tubau, per incompatibilitat laboral, el retorn de Pau Quemada, que no va disputar l'últim Mundial, així com la consolidació de jugadors que provenen de la Sub-21, com el davanter de l'Atlètic, Albert Beltrán. La presentació de Soyez servirà també per donar a conèixer el nou organigrama masculí de la federació. L'agarenc Ramon Sala, fins ara seleccionador Sub-21, serà l'ajudant a l'absoluta. El lloc de Sala l'ocuparà l'actual entrenador de l'Atlètic, Roger Pallarols, després d'uns anys desvinculat de l'àmbit de la selecció. Un total de 120 ciclistes d'arreu de Catalunya i també de França han participat aquest diumenge en una nova edició del Trofeu de la Generalitat de BMX.
Tots ells han ofert un bon espectacle en una prova que ha estat tot un èxit públic. El Club BMX Terrassa ha organitzat aquest diumenge la 31a edició del Trofeu de la Generalitat, un campionat que ha estat tot un èxit de públic i de participació. 120 bikers procedents de diferents punts de Catalunya i de França han ofert un autèntic espectacle per als aficionats d'aquest esport, amb grans curses i moltes caigudes degut a la climatologia tan canviant durant la jornada. L'actuació del BMX Terrassa, amb la participació de 33 riders en 10 de les 12 categories existents, ha estat força destacada. El Club Agarenc ha sumat un total de 10 podis, 6 ors, 2 plates i 2 bronzes. Aquests resultats li han permès aconseguir la primera posició per clubs. L'alcalde Jordi Ballart ha participat en el lliurament dels premis. En l'apartat individual, les victòries per al BMX Terrassa en categoria femenina han estat per Naira Rodríguez, en noies fins a 10 anys, i per Ainhoa Mañas a partir d'11 anys. En l'apartat masculí, Ian Morillo i Manel Mañas s'han fet també amb el triomf en 9 i 10 anys i en la categoria de 13 a 15 anys, respectivament. També ha pujat a l'esglaó més alt del podi Francisco Javier García en la categoria de més de 16. Els dos segons llocs de l'equip terrassenc han correspost a Cristina García i Òscar Camero, en Olímpica Women i Men, respectivament, mentre que les medalles de bronze les han aconseguit Aitor Martín, en Olímpica Men, i Edgar Vela, en la categoria de 5 i 6 anys. I acabem parlant de l'atletisme, de la mitja marató. La propera edició escalfa motors. Ja es comencen a conèixer alguns detalls del que ha de ser la 16a edició de la mitja marató de Terrassa. Divendres passat hi va haver un sopar de presentació on es va desvetllar el cartell per a una prova que comptarà amb un cartell d'atletes de primer nivell. Carles Castillejo, l'actual campió d'Espanya de marató, serà l'estrella de la 16a edició de la mitja marató de Terrassa. L'atleta barceloní ha confirmat la seva presència a la prova i encapçalarà un cartell de luxe on també hi seran Nacho Cáceres, Just Sociats, José Carlos Hernández o Rafa Iglesias. En categoria femenina també està prevista la presència de l'olímpica Vanessa Veiga. Són algunes de les novetats que es van donar a conèixer divendres durant el sopar que l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa va organitzar a la Llanterna. L'objectiu és batre el rècord de la cursa. Volem, tant amb els nois com les noies, volem que la marca, el rècord que està establert, que el puguem aquest any destrossar, perquè vull que el destrossin, no? Aleshores, per què? Doncs, bueno, perquè volem que el nivell de Terrassa sigui un nivell internacional. Jo penso que Terrassa viurà una activitat esportiva de primer ordre, ja diria, europeu. Durant el sopar també es va donar a conèixer el cartell de la prova, obra del fotògraf terrassenc Jordi Canyamires. Una imatge que vol reflectir la participació multicultural i social que hi ha a la mitja. Cada any reflexa una idea, i aquest any, una vegada més, reflexa la idea de ciutat. Això ho hem intentat reflectir en una fotografia on apareixen uns personatges de tot tipus, des d'executius, bombers, tot això, que el que estan fent és corrent, amb dues vertents. Una, el córrer perquè estem en un neguit, sempre estem corrent amunt i avall, i ja dona per córrer. I l'altra, per invitar-nos a que la ciutat pugui participar també d'aquesta activitat. No? La 16a edició s'avança una setmana. Serà el 18 de gener per distanciar-se en el calendari de la mitja de Granollers. Entre les novetats, les sortides s'endarrerirà 300 metres per evitar aglomeracions i s'ampliarà la zona VIP i de premsa. També hi haurà concerts de jazz i de gospel. La mitja de Terrassa continuarà tenint la seva vessant solidària i entre les accions previstes es manté el descompte del 50% de les inscripcions per a les persones que estan a l'atur. Bé, encara falten 4 mesos perquè es disputi aquesta 16a edició de aquesta nova prova de la mitja marató. Serà qüestió de començar-se a preparar. Tanquem edició. Fins aquí les notícies. Poden seguir informats a Canal Terrassa Vallès, també a la ràdio municipal i, com no, a internet, al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.